I els amants de l'astronomia sabran que fa només unes hores la Lluna s'ha tenyit de vermell a causa d'un eclipsi total. És el que es coneix com la Lluna de Sang. Per parlar d'aquest fenomen ens acompanya el senyor Joan Anton Català, que és membre de l'agrupació astronòmica de, a veure, ho dic bé, de Barcelona i divulgador científic. Què tal? Molt bon dia. Moltes gràcies, molt bé, i vosaltres? Com es produeix un eclipsi total de Lluna com aquest? A veure, els eclipsis de Lluna, perquè es produeixin, han de passar dues coses alhora. Una, que hi hagi Lluna plena, perquè és quan el Sol li està donant la llum directament a la Lluna. L'altra és que la Terra es col·loca al mig del pas entre la llum del Sol i la Lluna, de forma que la Terra tapa la llum, exacte, el que s'està veient a la imatge ara, i és l'ombra projectada de la Terra que tapa la Lluna. Això és un eclipsi de Lluna, que normalment se'n produeixen, molt sovint se'n produeixen dos a l'any, més o menys, separats 6 mesos. O sigui, és l'ombra el que fa que veiem la Lluna tenyida d'aquest vermell. Sí, és el con d'ombra de la Terra que fa que tapa la llum que li arriba a la Lluna, de forma que la Lluna d'alguna forma s'enfosqueix, perquè no li arriba directament la llum del Sol. I a partir d'aquí, o sigui, a partir de l'eclipsi aquest d'avui, s'obre un període de 6 mesos anomenat les 4 lunes de sang. Això vol dir que tindrem 4 eclipsis més? Exacte. Això no es produeix sempre, són el que s'anomena tètrades, que són 4 eclipsis de lluna totals seguits. Això havia passat també el 2003-2004, però hi havia hagut un període del 1600 al 1900 que no havia passat. 1600, eh? Sí, 3 anys. I què en diuen els maies, de tot això? Els maies no ho sé, el que passa que de la Lluna de Sang s'ha dit moltes coses. Hi ha moltes supersticions, teories apocalíptiques de la fi del món. Sí, el que passa que aquí el que hauríem d'entendre és per què la Lluna es veu vermella, no en un eclipsi de Lluna. I això és un efecte de la llum, és a dir, ara imaginem-nos que ens situem sobre la Lluna. Això és gratis, a l'astronomia ens podem situar on vulguem en el pensament, no? I ara estem a la Lluna mirant a la Terra, i el Sol comença a passar per darrere de la Terra. És a dir, de fet, estem a la Lluna i el que estaríem veient és un eclipsi de Sol, nosaltres, si estéssim a la Lluna. Què passa? Quan la Terra ja ha tapat el Sol, la llum del Sol passa pel voltant de la Terra i ens il·lumina, a la Lluna ens il·lumina. I arriba llum vermella. És el mateix com ens passa aquí quan veiem una posta de Sol, perquè l'atmosfera de la Terra afecta, dispersa la llum, i sobretot dispersa la llum blava. La vermella, la llum vermella, és la que més fàcilment travessa l'atmosfera de la Terra. De forma que, clar, la llum que li arriba a la Lluna, que està tapada per la Terra, és la llum vermella. Per això veiem a la Lluna vermella. I això també deu ser perquè el Sol té un diàmetre molt més gran que el de la Terra, no? Sí, el que passa que... O a la distància, perdona el meu desconeixement. No, no, i ara... O a la distància que és el Sol, no té res a veure amb el diàmetre. És molt més gran, però en la perspectiva que ho veuríem des de la Lluna, la Terra es veu molt més gran. Ah, d'acord. I per tant, la Terra tapa completament el Sol. El que passa que la llum, exacte, s'esmicola pel perfil, diríem, de la Terra, però ha de travessar l'atmosfera. O sigui, res a veure amb aquestes supersticions, i amb la fi del món, i amb res, no? Això ho ve en llibres. L'Antic Testament, en el llibre de Joel, i diu, el Sol es convertirà en tenebra i la Lluna en sang abans que arribi el dia gran i espantós del Senyor. Carai, això és un titular bo de llibre, ells venen llibres d'això, però... Jo, de fet, m'estimo més les llunes de sang que les pluges de fang que vam tenir fa dues setmanes, que són fastigoses i encara tinc a la barana... Bueno, encara no ha passat el drac. Que hi ha qui va ser empezar a hablar de les plagues bíbliques. Bueno, jo per mi aquest dia va ser una cosa horrorosa, la pluja... Va quedar tot horrible. Escolta, aquest eclipsi... Es diu pluja de fang? Perdó. No, no, jo deia que només s'ha pogut veure des d'alguns punts de les Illes Canàries. Sí, des de... A veure... Des d'aquí no. No, aquest eclipsi tocava més a la part d'Estats Units, és a dir, l'han vist... Aquí era de dia, quan passava, d'alguna forma, allà era de nit, allà l'han pogut veure, i Canàries ha estat el punt de l'estat espanyol on s'ha pogut veure una mica. I el resto? El resto que vols dir? Los siguientes que vienen los podremos ver? Mira, ara en veurem els 4 propers que venen, que són eclipsis totals, per això és 4 seguits totals, no podrem veure fins al quart, i el quart estem parlant de setembre del 2015. El 28 de setembre del 2015. Efectivament, aquest el podrem veure. Els 2 propers que venen tampoc, perquè ens enganxaran de dia i només els podrà veure la part de la Terra que allà sigui de nit i estiguin veient la Lluna. Jo aquí tinc apuntat que el proper serà el 8 d'octubre d'aquest any, el següent el 4 d'abril del 2015 i ja l'últim. A setembre del 2015, aquest és el que podrem veure. No serà l'11 de setembre. No, és el 28, jo tinc aquí el 28. És el 28. Doncs, mira, jo m'he passat tota la nit allò mirant la Lluna. Jo també, però jo no sabia que no se veia i mirava la Lluna i pensava, no s'apaga, no passa res. A tu et faria joc amb els cabells. Veig que bien. Escolta'm, no s'ha pogut seguir, per exemple, webs com a través de la Vanguardia Digital podia seguir en directe aquest eclipsi total, les 4 lunes de sang, que res té a veure amb el que els jueus també, per ells és la fi del món, de fet creuen que el fenomen precedeix
una desgràcia del poble jueu. Res a veure amb això, una meravella de l'univers. Moltíssimes gràcies, Joan Anton Català, per haver vingut a aclarir-nos una miqueta i posar-nos una mica de llum, encara que sigui vermella. Gràcies. Per cert, recordeu, tinc a darrere els llibres que podeu portar a la botiga que té Danone a Francesc Macià. Sabeu que avui TV i Danone sumen esforços per una campanya solidària per Sant Jordi, cap nen sense llibre. Podeu col·laborar fins avui, avui és dia 15, avui és dia 15 d'abril, doncs avui és l'últim dia, correu cap a la plaça Francesc Macià, la botiga de Danone, perquè podeu portar un, dos, els que vulgueu, tots els que tingueu per casa i que estiguin en bon estat. Gràcies, senyors, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres també per fer-ho tan divertit. Gràcies, Joan. Fins demà aquí a les 12, si volen. Adéu.